En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas, producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la Avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. Una de les activitats que més color donarà a la festa major serà, sens dubte, el Holi Festival. Un festival de colors i alegria que transformarà part de l'Avinguda Constitució en un esclat de colors. Una activitat patrocinada per l'Institut Odontològic Mediterrani. La seva directora, la Sònia Carrascal, ens explica quina és la seva implicació en les activitats de Sant Andreu, no només en aquesta. Bé, sempre des de l'inici, des que vam pensar obrir la clínica aquí a Sant Andreu, sempre hem volgut ser la clínica del poble, d'estar amb la gent, de ser propers, i quina millor forma que participar en tots els actes socials que es fan al poble. També col·laborem amb la Festa de la Canalla, amb els gegants, amb el pàdel, amb el futbol, i clar, no podíem faltar la Festa Major. I per què el patrocini d'un Holi Festival i no una altra activitat de festa major? Com ja sap quasi tothom, la Holi Party és una festa que procedent de la Índia. Allà celebren l'entrada de la primavera. Nosaltres aquí celebrarem quasi la sortida de l'estiu. I tot i que inicialment era una festa d'origen religiós, és estès per molts països occidentals com el Festival dels Colors. Una festa on tothom és igual, no hi ha diferència entre persones. És una festa de la tolerància, del respecte, de l'alegria, i quina millor forma que celebrar això, l'alegria, el riure i el somriure, amb nosaltres, amb la Clínica Dental, allà havíem d'estar. Una activitat plena de color, música i pols, molta pols, que podran gaudir. Ens esperem aquí, a Sant Andreu de la Barca, davant de la Clínica Dental, Avinguda Constitució 49, el dissabte, dia 5 de setembre, a les 7 de la tarda.